Jo sóc mestra d'una escola pública, sóc mestra i encarregada i coordinadora de la biblioteca escolar. Una de les meves tasques és, evidentment, promocionar la lectura en els infants i el que veiem cada curs és que nosaltres anem assolint amb els alumnes, anem intentant treballar un hàbit lector i que quan arriba l'estiu aquesta inèrcia de lectura que els infants han anat agafant es frena perquè arriba una etapa en la qual ells no estan com obligats a llegir, no tenen els llibres tan a l'abast i llavors doncs, aquesta inèrcia s'atura. Que ja està bé que hi hagi aquest espai de desconnexió, però que en el cas de la lectura pot suposar un retrocés important amb unes capacitats i habilitats assolides, sobretot en certes famílies. És a dir, en termes d'equitat, diguem que l'estiu passa factura més a unes famílies que no pas a unes altres. Suposo que per pal·liar aquesta diferència, la Fundació Bofill fa uns 5 cursos que es va inventar aquesta campanya, Guanyem un estiu lector, que posa a l'abast de les escoles, de les biblioteques i també d'alguns comerços ara, tot un material dissenyat, publicat i editat per la Fundació Bofill, que diguem que va adreçat a fomentar la lectura durant l'estiu. Aquest material què és? És un material que s'adreça a famílies i als infants, per treballar la lectura durant l'estiu, per intentar-la fomentar des d'un punt de vista una mica més lúdic, com més de lectura lliure i de lectura pel gaudi. Normalment consta de dos materials, un és el carnet d'estiu lector i un altre és una carta que s'adreça a les famílies amb indicacions i orientacions de com poden acompanyar els seus fills i filles amb la lectura durant l'estiu. És a dir, de quina manera poden fer-ho perquè no sigui feixuc, que sigui agradable i que realment reverteixi en un foment del gust per la lectura i no en una càrrega o en una tasca que pugui ser pesada i que aconsegueixi l'objectiu contrari, que és acabar odiant la lectura. Per tant, hi ha com totes uns consells en el sentit de escolteu els gustos dels vostres fills, acompanyeu-los, porteu sempre un llibre a sobre, que us vegin llegir, llegiu en veu alta, doncs unes indicacions bastant bàsiques però que potser no tothom té en el cap, per acompanyar la lectura dels infants. I després hi ha el carnet de viatge lector, que és com si fos un passaport de lectura. El passaport de lectura té, com qualsevol passaport, una part per omplir unes dades individuals dels alumnes, on han de posar el seu nom, un autorretrat que es fan, que sempre surten molt divertits, i les dades d'on viuen, quants anys tenen i quina és la biblioteca que tenen més propera. I després, com que cada lectura és un viatge, que és això el que diem, que la lectura és l'agència de viatges més barata que existeix en el món, doncs que cada lectura és un viatge, doncs tenen per omplir les dades de cada lectura, cada viatge que fan. I bé, ells han d'anar llegint i omplint aquestes dades. Després hi ha un apartat final, en aquest cas han volgut incorporar uns QRs, això no s'havia fet altres anys, cada any s'empesquen alguna diferent i aquest any han fet audiotextos perquè aquest hàbit d'escoltar les narracions per una persona, per un orador expert, tot això aporta molt de cara a aquest gust per la lectura i a aquest desenvolupament també de les habilitats lingüístiques. També fan una part de recomanacions, de dir, com a família no sé què agafar, no sé quins llibres puc portar per als meus fills, no sé quins llibres comprar o agafar de la biblioteca, doncs aquí et donen unes pistes amb una petita ressenya de què són. I una cosa que hem fet aquest any, que a mi m'agrada molt, és intentar que els infants es vinculin amb la biblioteca pública. I per fer-ho han fet Missió Biblioteca. Han fet un apartat que, amb unes consignes que els infants han de seguir. És, vés a la biblioteca que tinguis més a prop, fes-te el carnet i agafa un llibre en préstec, així de fàcil. Però que diguem que està obrint als infants un gran món de possibilitats, perquè la biblioteca pública sabem que és una font inesgotable de recursos i una via molt fàcil per accedir a la lectura, sobretot pensant en aquells infants que no tenen tants recursos o tant capital cultural com altres que sí que venen de famílies amb un nivell socioeconòmic més elevat. Si fan aquests dos reptes, doncs quan tornen al setembre o quan tornen, en el meu cas que estic en una escola, quan m'ho tornen al setembre jo els dono com un premi, un petit incentiu, que és una enganxina que ja ens dona la Fundació Bofill per cada repte que han aconseguit. Nosaltres ho repartim a l'escola, les biblioteques també ho reparteixen, però hi ha comerços, com aquí a Bacus, que també ho reparteix gratuïtament. Els infants poden venir, agafar-lo, i ja que estan aquí poden remenar llibres que tenen com classificats i exposades les novetats i poden mirar i trobar els que hi ha aquí recomanats.
i diguem que quan ho fan, doncs també si ho porten, se'ls donarà l'incentiu el mateix que donem a l'escola.